tengo miedo, miedo, mucho miedo. O sigui, la meva trajectòria una mica va ser que de petita jo ja tenia molt clar que volia experimentar dins el món de la música, tant a nivell instrumental com a nivell vocal, i després, quan va arribar el moment que ja havia fet els meus estudis a la universitat i tal, ja vaig ficar-me una mica més professionalment, per dir-ho d'alguna manera, dins el món del cant. Em vaig anar a Barcelona, al taller de músics, a estudiar cant i a estudiar una mica la metodologia i l'estil del jazz, que a mi m'apassionava. I allí vaig descobrir el càsting. He de dir que jo el càsting no m'hi volia presentar. Jo sabia que en aquella època els càstings eren Déu-n'hi-do, o sigui que no era fàcil, i que s'hi presentava moltíssima gent i gent de moltíssima qualitat. Muy bien. ¿Y las chicas qué ha pasado con ella? Ah, bueno, es que sí, las chicas. Bueno, resulta que las chicas no querían bailar y entonces la gente se fue. ¿Qué pasa ahí abajo? Oye, no estaràs tonteando con ella, ¿verdad? No. Els trobes ara i encara t'ho recorden. I, home, te fa il·lusió. No tienes nada que explicar. Lili, ve a cambiarte. Y tú, presenta a las chicas. Sí. Que continúe el espectáculo. Diu, escolta, tu no treballaves al PortAventura i tal. Oi, com xalàvem quan veníeu, que no sé què, que no... Clar, són aquestes coses que dius, bueno, potser sí que hem deixat una mica de petjada, no? Que la gent se n'en recorda una miqueta de naltros i tot això. No te dejes dominar, Neposeso. ¡Nepomuceno! ¡Me llamo Nepomuceno! En moltíssima il·lusió i en moltíssim respecte, les dues coses, perquè en aquella època que jo vaig entrar al parc hi havia artistes de molta qualitat al parc. Va ser una època en la qual, a part de l'ambient, que era preciós, el nivell dels artistes era alt. Llavors, clar, és una responsabilitat. Jo sóc una persona perfeccionista i que m'agrada donar de mi el millor. Aprendràs moltíssim i al principi serà rigorós per a tu perquè hauràs de treballar molt. Bueno, Lili, ahora tengo que matarte un poquito. Me pones esta manita aquí y me das la otra manita y me la pones aquí. Neposeso. ¡Nepomuceno! ¡Me llamo Nepomuceno! Venga, y ahora dámelo. Nepomuceno. ¿Qué? ¿Te puedo hacer una pregunta íntima? ¿Íntima? ¿Cuál? ¿Tienes alguna amiga? Amiga. Sí, ya sabes, una chica especial. ¿Una novia? Novia no, nunca. ¿Nunca? ¿Cómo que nunca? ¡Nunca! ¿Te importa? Es que me parece tan extraño. Una persona bestialmente atractiva como tú. Once I had a secret love, deep within the eye of me. M'ho passava molt bé i claro, il·lusió per l'aprenentatge, perquè aprenia moltíssim. Va ser molt intensa i per a mi un repte, però va ser preciós perquè vaig tindre uns companys i uns directors tant de teatre com musicals boníssims que me van transmetre la informació i van estar al meu costat en tot moment per a que jo pogués aprendre o entendre com era el personatge de Lili Labelle, no? Perquè, clar, Lili Labelle tenia la seva història, tenia la seva personalitat, i abans allò s'havia de comprendre.
per a poder-la posar en escena el més similar possible en les diferents artistes que la interpretàvem, no? Evidentment, cada una teníem el nostre sello perquè teníem la nostra veu i la nostra forma de fer. La Debbie ja estava a la Dixieland en aquell moment, però a vegades venia al saló i a més estava al nostre costat perquè ella ja era veterana del personatge, feia molts anys que estava i bueno, pues per ajudar-nos en qualsevol cosa que sorgigués. Una gran companya i després, posteriorment, una gran amiga també, que això és també de les coses del parc més bonites que m'hi han portat. Les persones que allí vaig conèixer i que actualment avui en dia encara pues, som amics i encara tenim contacte, i això és de lo més bonic que crec que m'hi han dut. Mucha nostalgia, pero muchísima nostalgia, sí. Cuando empecé con la Dixie, claro, de repente estaba yo otra vez trabajando con música en directo, que había pasado muchos años de cantante en hoteles y tal con playback, ¿no? Y de repente tener una banda atrás tuyo de, no sé si éramos 10 en la Dixie, creo que en el Big Band éramos 18, escucharles, aprender de ellos. Nunca había cantado jazz, yo siempre me iba más por pop, rock y country. Pues de repente hacer jazz, aprender los matices, empezar a realmente apreciar lo que es el jazz. Pues era una experiencia increíble, aprendí muchísimo de todos mis compañeros, la verdad. Y cuando voy ahí, pues sí, es nostalgia y agridulce. Everybody's got the fever. That is something you all want. Fever is such an easy. Fever started long ago. You got me fever. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. Feliz Halloween! Has de tindre una bona formació tècnica a nivell vocal pues, per a que la veu t'aguante. ¿Qué pasa? Pido mi última voluntad. Pues venga. Presentar el No és el mateix fer un espectacle al dia de 2 hores que potser estàs cantant, pues, no sé, una hora i algo, en el total del volum d'aquest espectacle, que estar durant X hores fent passes de 25 minuts cada mitja hora. Claro, a nivell vocal, la veu té més repercussió. Com m'imagino a nivell d'un ballarí, no? Que ha de ballar pues, moltes més hores. Llavors t'has de cuidar. I vaig fer l'anunci del Halloween. Pito, pito, gorgorito, cuando pierdas la cabeza, ¿Dónde te pondrás el sombrerito? pim, pam, fuera. I llavors sortia una espècie de personatge amb un cabell blanc arrisat i així, que tenia unes mans com una tisores i feia xac! Vine a PortAventura per Halloween. Perdràs el cap. Xac, xac, xac! Una d'aquestes gravacions meues de col·laboració en estudis de gravació, una de les vegades me truquen i em diuen que havia de gravar un petit sketch amb la veu per a fer la propaganda o l'anunci de la tele del PortAventura. Qué curiós, qué curiós. Miedo, tengo miedo, miedo,
Sí, no tenia res a veure amb el parc jo ja, però la vida me torna a portar al parc. Acompáñame. La abuela. Era muy difícil conocer a la abuela porque entre la peluca, que llevábamos una peluca espectacular, y luego caracterizada de vieja. ¿Pero qué es esto? ¿Hay una fiesta? Naturalmente, querido. Tu fiesta de cumpleaños. També teníem molt de contacte amb el públic, no? Que això és una de les coses que a mi a carrer vaig descobrir que m'encantava, que era parlar amb la gent, aquest d'allò, no? I tindre la rapidesa o tindre el d'allò, perquè en secte sortia un amb algun trencat i tu li havies d'allò i frenar o tirar-ho cap a un altre castor o així, no? Soc Miquel Mora, àlies Miqui. ¿Sabes qué día es hoy? Soc un actor, fa un munt d'anys que estic en aquesta professió i soc un actor de carrer, directament. M'agrada molt treballar al carrer i és la meva passió. Al carrer, al directe amb el públic i passar-ho bé, i sobretot riure. No sóc un actor dramàtic ni molt menys, tot el contrari. Quisiera cantarles una canción. Voy a calentar, ¿eh? ¡La! No sé, saluda. Tengo alma, tengo jaqueca, tengo el demonio en el interior. La cervical la tengo muy mal y las lumbares me van a matar. Fueron miles de shows en 8 años, fueron tantos que es casi imposible recordarse del primero. Tuve que aprender a hacer caídas, a bajar del caballo. Estaba acostumbrado a trabajar como máximo para 200, 300 personas, no para más de 1000, ¿no? La verdad, no, fue una etapa hermosa. Esto es vómito de alienígena.
¡Pido! ¡Nivel 666! ¡Esto es una emergencia! Como habrán visto, la supuesta criatura del espacio se ha escapado. Mi olfato me dice que todavía está aquí. ¡Y mi olfato no falla nunca! Ja et dic, l'ambient era xulíssim. Vaig tindre la sort de tindre uns companys i companyes espectaculars en els quals vaig compartir coses precioses. Allí hi havia gent molt jove, i uns 3 o 4 que érem més grans, no? I tothom, doncs, amb aquestes ganes i amb aquesta il·lusió. Cap de nosaltres ens vam trobar forasters i llavors hi havia com una comunió entre tots. Perdón, lamento interrumpirte, pero el auténtico Fu Manchu soy yo. No lo hagas en casa. A ver, no me gusta. Tranquila, María, soy un profesional. Por cierto, vaya tanga, Y se tapa la tía, macho. Me importa más el tanga que el cuello. Yo no encuentro ni siquiera fechino. Soy de Sevilla. Pero Peter, ¿cómo pretendes actuar si está todo sucio? El meu pas pel PortAventura va ser una experiència preciosa que agraeixo a la vida d'haver-me-la oferit des del primer moment fins al final, perquè jo no tenia cap intenció, ni se m'havia passat pel cap aquell càsting. Vaig anar una mica empenyada en l'empenta de la meva professora de cant, que ella sí que creia en mi més que jo mateixa, imagino, en aquella època. Creo que han sido 9 o 10 años en Cataluña y en PortAventura que han sido de los más divertidos y de los más entrañables de mi vida. Una experiencia fenomenal. Yo la volvería a repetir con los ojos cerrados, sin ningún problema, porque además lo he dicho siempre, guardo un recuerdo entrañable, me he divertido muchísimo, pero he sido muy feliz, no solamente en el parque, sino en Cataluña, en Salou. Yo vivía en Cap Salou, en Tarragona, en Reus, en Barcelona, en Sitges, en Cambrils, todo por ahí. Vamos, que me lo he pasado fenomenal. Y todos éramos de fuera, gente que vino de Asturias, por ejemplo, a hacer de técnicos, y es que esto era un colegio mayor, a lo grande. Pero era un Dream Team tan potente que la liamos pardísima. O sea, yo no me he reído más en mi vida que trabajando en el parque. O sea, yo lo recuerdo como una época súper bonita, porque era muy guay. Siempre cuento a mis amigos que era como irse de campamento de verano.